És d'aquelles persones que sempre està enverrinant i el veuràs amb el tractor, segur que està cantant, estic segur que ho fa, i mentre va passant, doncs va pensant, hem d'arreglar aquest camí, hem de fer aquella cosa. Ell es cuida de tot, molta paciència té, eh? Tranquil, sí, una persona tranquil·la. El professor hi va per dintre, ja ho sabem. Un home afable i un home que es feia escoltar. Ha deixat la feina moltes vegades doncs, per fer coses per l'ADF. És un home de poques paraules, però és un home de molt seny. I a més pagès. El paper del pagès en el món forestal és bàsic, perquè vivim en el territori. Vull dir, si et cau un llamp, lo normal és que els primers d'arribar-hi siguem nosaltres. Hem tingut de lluitar molt. El foc de Montserrat, ja hi anàvem, eh? Ja hi anàvem cubes que compràvem i les pagàvem nosaltres llavors. És una persona del territori, un pagès de soc arrel. Si dus a terme l'activitat agrícola, doncs, bueno, ets propietari d'uns boscos i directe o indirectament acabes estant relacionat amb l'ADF, amb l'associació de propietaris. President de l'ADF, a més va ser president de l'agrupació de propietaris forestals també, ha estat de junta de la federació, de junta de la cooperativa. Molts anys va estar a l'Ajuntament, va ser alcalde, i després, pues, bueno, com que faltava alguna cosa més, pues, llavors l'ADF, i vinga, va. Home, hi havia ratos que estava apurat. Aquest cap de setmana ocupava amb no sé què, assistia a unes reunions, que fa que deixis de banda coses que potser t'agradaria fer, o amb la família, o amb amics, o amb el que sigui. Els fills de petits, pues, sí que la veritat, s'enfadaven. Perquè clar, papa, podríem anar aquí? No. Per la tarda llavors tenia una reunió, tenia d'això, i per aquí sí que hi havia temps, i per ells no, i moltes vegades revolucionaven una mica. Ja està jo. L'incendi més gran que hem patit aquí ha sigut l'any 94 i el Josep també ho ha patit en pròpia pell, el cremar-se-li la finca de casa. I llavors, clar, està defensant a casa i està defensant a l'ADF. Són episodis difícils i el comportament de la gent davant del foc no tothom és igual. De vegades el més valent es torna peruc i a canvi altra gent, com per exemple el Josep, que són gent pausada, amantenimentada, que saben actuar. Recordo que una persona, no sé qui era, em va dir no pateixis que si hi ha el Josep Escaler i la seva gent de Castellnou no cal que enviïs ningú més perquè segur que s'apagarà el foc. Teníem l'emissora, que ja sentia tot el moviment que hi havia i això també el senties amb ell, que ho coordinava i, no, i això també et feia, donava una tranquil·litat. Donava seguretat a la seva gent, donava serietat al seu treball. S'ho estima molt i deixaria tot per anar a ajudar o a... Sí. Ell ho ha fet tot pels defensors del bosc, eh? Tot. El Josep és aquest típica persona que, a part de pensar en ell, ha pensat sempre molt en els altres. Estem molt agraïts per la tasca que has fet. Costarà trobar una persona que hi dediqui el que hi has dedicat. N'estic molt agraït. El que pensa i el que fa és molt coherent sempre amb la mateixa línia. Una persona noble. Mai et farà una cosa que no... No. S'hi pot comptar amb ell. Com a relleu que sóc jo ara, costarà molt estar a la seva alçada. Josep, ens honora molt que la Diputació de Barcelona hagi pensat en tu per aquest premi. La Federació estem molt orgullosos i penso que és un moment perquè tots et donem una abraçada i un reconeixement d'aquesta tasca durant tots aquests anys. Moltes gràcies, Josep.